preparar-se l'esmorzar, el gos va fer una cosa sorprenent. Se li va acostar i li va llepar la galta mentre li feia pessigolles amb les orelles punxegudes. De seguida, la cara del professor Isaburo Bueno es va il·luminar amb una rialla mentre es netejava la cara. Després, quan el gos va quedar satisfet, va començar a preparar el te seguint el seu ritual. Una estona més tard, en baixar del pis de dalt i veure les tendres atencions que el professor dispensava al nouvingut, la senyora Yaeko va murmurar a la seva filla: «Em sembla que no el veuràs gaire, aquest gos. El teu pare sembla un nen amb una joguina nova». Unes setmanes més tard, un dissabte assolellat de mitjan febrer, quan la xica ja s'havia refet del llarg viatge, el professor va decidir que havia arribat l'hora de treure'l de casa. Fins llavors, l'animaló no havia sortit del jardí, però en Kikuzaburo, el jardiner, li havia dit que el gos necessitava fer exercici fora de casa. «Si no vol que haguem de replantar tots els crisantens i les campinelles, esclar», va afegir empipat.